Voldria amagar-me per sempre sota l'aroma d'aquella tassa de llet que em despertava a l'albada, amb un bes humit i un bon dia, bonica, amb la carícia suau al front que arronsat gemegava de son, cobert de vànoves i amb perfum de net que gairebé no recordo, amb la por a créixer i descobrir que amb el temps la llet se'm torna agra i el bes un mos salvatge que em rosega els dies i el bon dia, bonica, un no m'has fet l'esmorzar i que el front s'arronsa i gemega de les llunes morades que em pinzellen la pell i que em cobreixo el cap amb vànoves, amb ferum adol de massa dies de nits de falsies. Es desdibuixen en somnis les culleres que em feien més dolços els matins i només perviu la fredor del metall que massa sovint plou en la foscor.